parterre hi ha enterrada aquella noia de Portbou que es va penjar o aquell enigma. L'Anna. L'Anna Reuter està enterrada aquí, en alguna part d'aquí. Però no se sap la zona exacta. Clar, així de morts, el més famós que hi ha en aquest cementiri, quin diries que és? Aquí és el molt més important, per qualsevol el seu pare o la seva mare. Si busques d'una referència històrica, podríem dir... Avui hem vingut fins al cementiri de Figueres. Cada any, per aquesta època de Tots Sants, el doctor forense Narcís Bardalet ve aquí a fer una ruta guiada per al cementiri. Aquesta vegada ens ho farà especialment només per a nosaltres. Sens dubte, Narcís Bardalet és un dels forenses més importants a Catalunya, ja que li han dedicat diversos llibres i, a més, una sèrie documental a TV3. Recordem que Narcís Bardalet ha fet més de 10.000 autòpsies. I avui ens acompanyarà per explicar-nos tots els secrets amagats darrere d'aquests marbres. Acompanyeu-nos. El que deia, la part més antiga del cementiri, quina és? És aquesta d'aquí. Aquesta d'aquí va començar tot. Els cantons. Val. Tot allò d'allà baix és nou. Nou. I a mà dreta també és la zona nou. Això, el dia que fem la visita guiada, s'obre la porta. Aquí és l'antiga morgue. D'aquí Figueres. Aquí és on vas començar tu, no? Sí, aquí. Bueno, no, jo vaig començar al País Basc. És veritat, vas començar directament al País Basc i després ja vas venir cap aquí. Després del País Basc vaig venir a Olot. I d'Olot Figueres. I de Figueres, quan em van nombrar cap dels forenses de la policia de Girona, em vaig anar a Girona. Però aquí és on feien les autòpsies. Però això deu estar tot reformat ja. No. Està tal qual. A l'entrada hi ha la fetge. N'he vist una... A l'entrada. Aquí hi ha el pantaló dels il·lustres de Figueres. Aquí hi ha enterrat en Narcís Montoriol, en Pep Ventura, aquí dins. Narcís Montoriol, veus? Figueres, els seus personatges il·lustres. Narcís Montoriol, Pep Ventura, sembla que hi ha l'Arderiu, i en Canet. Veus aquí enterrada, aquí, aquesta fossa comuna, aquest parterre? Sí. Hi ha enterrada, aquí, aquest parterre, hi ha enterrada aquella noia de Portbou que es va penjar o aquell enigma. L'Anna. L'Anna Reuter està enterrada aquí, en alguna part d'aquí. Aquí hi ha enterrada l'Eva Rauner. Allà també a les ciutats, els seus difunts. Hi ha un habitacle amb gent important també. Aquí hi ha el panteó de la família Teixidor, que el senyor Teixidor, l'Aureli Teixidor, havia sigut president del Figueres. Aquesta escultura, que representa la reflexió davant de la mort, família Dalí. Ah, vale. Aquí hi ha la família Dalí. Qui són No en pares? Salvador Dalí, en Salvador Dalí, el pintor està enterrat a Torre Galatera. Aquí hi ha germà petit, aquell que es va morir, i la família, veia, els pares. Bé, que tu li vas fer l'autòpsia. L'embalsamament. Embalsamament. L'embalsamament. I que li va encarregar una família... Sí, la família Pedrosa, Val. la família dels transports Pedrosa. Aquesta és una escultura molt important. Que tinc entès, no t'ho asseguro, Això ho explica la Mariona, la Mariona Seguranyes. Això és de Llimona. Fixa't aquí que hi ha a dalt el 162, 163, 164, i hi ha làpides en blanc, que no saps qui ha enterrat, i llavors hi ha els noms dels difunts, no? Sí. Però fixa't que allà, aquí, a dalt de tot, hi ha el número 5, 8, el 9. Això són del camió Patera de Campmany. Vale, sí. Hi va haver gent que no es va identificar. Doncs estan enterrats aquí amb un número, que cada número correspon a una persona. Però aquests són no identificats. Sí. No saben qui són, ni de quin país són, ni de res. Són els del camió Patera, uns 5 papeles. Que hi ha molta gent amb làpida absolutament blanca, Fixa't que hi ha molta gent que... Hòstia, doncs no saps qui hi ha. I d'aquí n'hi ha una, i de tant en tant en trobes, aquí n'hi ha una altra. Sí. Aquí... I ara et vull ensenyar que aquest any, el dia 2, sempre fem una conferència prèvia a la visita. Aquest any parlem d'en Reginals. El que va venir a lluitar contra els feixistes, que venia de Nova Zelanda, i va aparèixer mort a la Rambla 5 del París. Suïcidat, en principi. Bueno, hi hauria molt a discutir, ja, suïcidat. Suïcidat, però que l'empaitava la Gestapo i poder, ja, suïcidat, m'entens? Potser el van ajudar a suïcidar-se. Esclar, perquè tindríem que repassar què vol dir el suïcidi,
Clar, que d'això em va fer amb Sol de Villa fa 2 Que anys. farem la conferència junt en Sol de Vila i jo. Jo defensaré una teoria de la perspectiva mèdica, Sí, sí. No amb ànim de contradir-se ni molt menys. Ell va fer un treball de recerca en els alumnes que arriben a unes conclusions i jo parlaré des del punt de vista mèdic. Esclar, ni ell hi era ni jo, ni els alumnes. I les coses, a vegades, a la història, bueno, Sí, sí. diguem... Bueno, passat el temps, Quan tu tothom... tenies la Gestapo a darrere, Sí. recorda, a Portbou també es va morir Sí. en Benjamin Sí, sí, sí. i també es va morir i també l'empaitava la Gestapo. O sigui que, hòstia, tots els que empaiten... es Moltes moren. casualitats, Home, no? esclar, Masses. és que, perdó, Que aprofito per dir-ho. En Sol de Villa, aquest treball que va fer amb els alumnes d'excel·lència, el teniu penjat. Va fer un podcast que fins i tot hi ha una frase de Carles Porta al principi que no us ho podeu perdre perquè està molt i molt bé. Mireu, aquí, veus? I és curiós, Ah, sí? perquè a la quantitat de gent d'anònima que hi porta flors, aquest senyor, el brigadier Reginaldo, que es va morir l'octubre del 43 a l'edat de 50 anys, Nova Zelanda, l'artilleria va lluitar durant molt temps en tots els fronts feixistes que hi havia, nazis, etc. No? Però és curiós, fixa't en un detall, que hi ha hagut algú que hi ha posat una creu amb una flor, amb unes lletres d'inscripcions que jo vaig fotut de la vista, però alguna deu dir. I molt sovint passes per aquí i trobes flors, i no té la família aquí. Clar, ningú sap d'on te surt. D'algú surt. Sí, sí, clar. De moviments anònims, de qui sigui. Però aquí tens una cosa, que això és fet a llàpid, les lletres semblen fetes a llàpid. Ahir va ploure molt. Sí, clar. Sí, Llàpid sí. és... Sí, sí, sí. Això podeu han deixat aquest dematí. La floreta i la creu, no veus, no? Sí, sí. Jo des d'aquí no m'atreveixo a llegir-ho, el que diu. Doncs aquest és el famós brigadier, que aquí lo sap. Es va morir, Sí, sí, però encara la el gent... van ajudar a morir. Però Jo encara tinc la una gent no teoria. recorda. Jo tinc una teoria. I la pots dir? Sí, que no té un perfil de suïcida. És un tio que ha sigut rudo, ha estat en moltes guerres i que difícilment s'acolloneix. A la guerra, cuidado, No, a la sí, guerra sí. tens que tenir una convicció i tens que saber que et poden pelar. Que et poden pelar. I no és el perfil. És com si tu et diguessin en Verdalet, Narcís Verdalet, s'ha desmaiat al veure unes gotes de sang. Doncs raro. No és el perfil. No tinc el perfil que jo em desmaiaré veient gotes de sang. Un home de 50 anys, que ja és madur, que va prendre la decisió de marxar de Nova Zelanda a combatre el feixisme, no és un home que s'acolloneixi fàcilment. Evidentment que s'acollonirà si veu a darrere dos tios amb una pistola i li foten la corda al coll. Llavors, Sí, sí, sí. Però el perfil no és d'un suïcida. Hi havia aquí, en la nostra mentalitat, el cel, el purgatori, l'infern, i per tots aquests que havien fet el greu delicte de morir-se els 2 dies de vida, es fotia del limbo, el limbo que estava allà al guard dels mals endreços. Això ja estava amb extramuros. Això també és nou, Ja es veu. veuen que les làpides són noves, Sí. Això és... Aquí acabava, mira. I això eren extramuros. Aquí hi ha una d'això és d'un llibre pensador important gravar les inscripcions i reflexionar-les. Els raonaments, els mensatges que donen això, gravo que no t'ho perdis, que això és important. Llavors hi ha un signe que és molt important. Sí. Si tu entres aquí, tots són triangles. Mira, totes les pedres per dalt. És veritat. són triangles. I gagis per un I aquí hi ha un triangle. Un triangle. I això un dia, una mica passejant per aquí, se'm van obrir els ulls com Taronges. com taronges, no, Com com plat. finestrals. Com finestrals. I dic, hòstia, està ple de triangles. La tomba mateixa és un triangle. Sí. A cim dels pilars, vinguis per on vinguis, hi ha triangles. I això va ser tu que vas investigar-ho? T'ho van dir? No, jo m'ho vaig sentir, però jo, com que havia estudiat i m'ha agradat molt estudiar la maçoneria, doncs Ah, bueno, sí, allà hi ha el signe. el triangle i el compàs. Vine, ho veus? Tros de tomba també s'ha de dir. Sí. Mira, però això ja eren extramuros. Sí, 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 sí. Aquests enterrats a terra i espavila't. Però aquests eren més poderosos, segurament. Aquests estaven excomulgats, no podien anar al cel. Aquests estarien, jo que sé, on els fotien.
No porta mala sort trepitjar les tombes? Home, si ho fas amb mala llet, tornem a estar al mateix, tornem a estar els triangles, t'hi fixes? Sí. Allà tens el compàs, Aquí... la plomada i el triangle. I aquí tens el compàs. És veritat, sí. Signe maçònic per excel·lència. Això, si no ho veus, si no t'ho ensenyo... No hi caus. Et caus amb la brana, però aquí tens el compàs. Ho veus, no? I més triangles, i triangles, i triangles, i triangles. Això també són tombes? Això són tombes de nens petits d'aquests. Hòstia. Veus, aquí hi havia aquells nens de naixement que es morien, Vale. que tenien que ser... Sí, sí. Morien al cel, que no havien estat batejats. Quines barbaritats que s'havien fet, I aquí hi havia enterrats extramuros els inglesos evangelistes, que són els que van fundar la clínica Santa Creu. Que això n'ha fet un llibre, no? En Soldevilla, també. La clínica Santa Creu, els inglesos. Clar, així de morts, el més famós que hi ha en aquest cementiri, quin diries que és? Hòstia, el més important serà el seu pare, això és sagrat. Això sí. Bueno, sí, però fixa-t'hi bé, però la realitat és que aquí, qui és el molt més important? Per cada qual el seu pare o la seva mare. Sí. Si busques d'una referència històrica, en perspectiva històrica, allà tothom ha fet la vida que ha pogut i s'ha pogut. Podríem dir Narcís Monturiol, Això que estava pensant. Narcís Monturiol, Pep Ventura, ja també poca broma. Sí. Bueno, per alguna hi ha un panteó dedicat als il·lustres. I de l'Ofeu? No sé on és. Però està aquí? És que no ho sé. És probable. Hi ha alguna anècdota que hagis viscut tu aquí? Alguna cosa que diguis... No, alguna autòpsies d'algun assassinat. En Ramon Quer, per exemple, assassinat Sí. de rellevància, allà baix a la morgue. Les identificacions dels camió patera dels 11 morts. També ho vas fer aquí? Bueno, estan enterrats aquí. Sí, però les autòpsies i tot això es van fer aquí o es van fer... Aquí a Can Vicenç, perquè no hi havia 2 morts, clar, hi havia 11. Ah, clar, no sé. Aquí i al tanatori. I persones conegudes, que jo els he vist i els he conegut, que passes per aquí que et fan reflexionar. Clar, perquè abans ho hem comentat, però tu quantes autòpsies portes ja? Les 10.000. 10.000 ja. Sí, clar, quasi són 45 anys. Clar. Tira. No, sí. No, d'autòpsies una mica menys. De morts n'he vist 10.000. A Tailàndia sola en vaig veure... Ja. Ja ni els conto. Aquests ja ni els conto. Això és important. Aquestes reflexions, aquests pensaments filosòfics, val la pena llegir-los i meditar-los en calma. Hi ha moltes creus cristianes. Per exemple, la creu cristiana és aquella, Sí. però també hi ha moltes creus templàries, que són aquelles creus que s'obre la punta del travesser de les creus templàries i ja encara te n'ensenyaré. Que m'has fet el recorregut complet. Clar, perquè puc explicar de molts. No, ja. Ja pot cansaria, el programa duraria 24 hores. Doncs res, Narcís, un plaer. Gràcies per Si venir. feu això, m'ho diràs. Doncs vet aquí aquest petit passeig, aquest petit tastet d'aquesta visita guiada que fa cada any el senyor Narcís Verdalet. Espero que us hagi agradat i que hagueu descobert coses noves. Us recomano visitar el cementiri a la vostra localitat i intentar esbrinar totes les coses que s'hi amaguen, perquè sempre hi ha infinitat de curiositats. Ens veiem al proper vídeo.